En gran part dels nostres rius ha desaparegut el bosc de ribera, principalment per tres grans motius: l'ocupació humana, la reducció del corrent d'aigua i l'empitjorament de la seva qualitat, donant pas a espècies invasores com la canya comuna. És una espècie molt resistent, de fàcil reproducció per rizomes, que consumeix fins a 2 vegades més d'aigua, impedint el creixement de vegetació autòctona. Empobreix la flora i fauna del lloc i, a més, crea un efecte barrera al pas de sòlids en els rius. La canya comuna és una espècie piròfila. En cas d'incendi, crema ràpidament i propaga les flames, però la seva arrel queda intacta i brota de nou. Genera problemes mediambientals i socioeconòmics. Impedeix l'ús recreatiu del riu per part dels vilatans i les activitats econòmiques que depenen d'este mitjà i degrada el paisatge fluvial. Des de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, treballem per a retornar als rius el seu estat natural, recuperant els boscos de ribera autòctons, eliminant la canya comuna. Per a això, hem d'eliminar tota la canya des del rizoma a la part aèria de la planta, triturant-ho tot i mesclant-ho amb la terra, reintroduint els nutrients d'esta. El rizoma podem eliminar-lo mecànicament o deixar-lo sota terra i cobrir-lo durant un mínim de 18 mesos amb malles fosques i opaques que incrementen la temperatura i impedeixen l'arribada de la llum solar al sol, evitant que rebrote la canya. En zones inaccessibles a la maquinària, farem desbrossaments periòdics manuals. Passat este temps, es retiraran les cobertures i es plantaran espècies de ribera autòctones per a recuperar el bosc de ribera. Des d'aquest moment, és necessari realitzar un manteniment per a assegurar la recuperació del bosc de ribera natiu. Per a això, és necessari comptar amb el suport d'altres administracions, així com d'associacions de custòdia del territori. En la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, este és el nostre treball: retornar als rius el que és seu, el bosc de ribera. Confederació Hidrogràfica del Xúquer.